Allò apol·lini i allò dionisíac. Molt és el que haurem guanyat per a la ciència estètica quan hàgim arribat no només a la intel·lecció lògica, sinó a la seguretat immediata de la intuïció que el desenvolupament de l'art està lligat a la duplicitat de l'apol·lini i del dionisíac. De manera similar com la generació depèn de la dualitat dels sexes entre els quals la lluita és constant i la reconciliació només s'efectua periòdicament. Aquests noms que els prenem en préstec els grecs, els quals fan perceptible a l'home intel·ligent profundes doctrines secretes de la visió de l'art, no certament en conceptes sinó en les figures incisivament clares del món dels seus déus. En les seves dues divinitats artístiques, Apol·lo i Dionís, s'enllaça al nostre coneixement que el món grec substitueix una antítesi enorme, quant a origen i fites, entre l'art de l'escultor, art apol·lini, i l'art informe de la música, que és l'art de Dionís. Aquests dos instints tan diferents marxen un al costat de l'altre, gairebé sempre oberta discòrdia entre si, i excitant-se mútuament a donar llum fruits nous i cada cop més vigorosos, per perpetuar-hi la lluita d'aquella antítesi, sobre la qual només en aparença tendeix un pont la comuna paraula art, fins que, finalment, per un miraculós acte metafísic de la voluntat hel·lènica, es mostren aparellats entre si, i en aquest aparellament acaben engendrant l'obra d'art, alhora dionisiaca i apol·línia de la tragèdia àtica.